La T58 és un vehicle fantàstic per conduir. La seva batalla tan curta, entre eixos són 3,5 metres. O sigui, realment és com una camper 540 de llarg, amb la qual ens permet conduir d'una forma molt còmoda, tenir un radi de gir molt petit i fer maniobres en aparcaments de forma fantàstica. A qualsevol forat, si ens hi cap el vehicle, el podrem entrar. Avui us presentem la Sunlight T58. Un vehicle espectacular de 4 places de viatge i 4 de dormir. Perfilat, de 2,32 centímetres d'ample, però molt curt. Fa menys de 6 metres de llarg i una alçada per sota dels 3 metres. Sunlight ofereix 2 games de producte dintre del segment d'autocaravanes. Les Entry, com és aquest cas, amb preus més econòmics, o la sèrie Adventure. En el cas d'Entry, com és aquest cas, trobaríem el xassis de Citroën amb un motor 2.2 140 cavalls i amb el frontal negre. Llanta d'acer, però de 16, i pneumàtics de totes estacions. Per mi, l'espoiler, o sigui, la part superior que uneix la cabina del xassis de Citroën amb la caixa de l'autocaravana és espectacular. Estèticament i aerodinàmicament són molt bones. Queden integrades les llums i també té l'opció de les claraboies frontals panoràmiques, que ens dona molta ventilació a l'estiu i també il·luminació a l'hivern. En el lateral esquerre del vehicle hi trobem la xemeneia de la calefacció, que en aquest cas funciona amb gas, però podríeu demanar també calefacció de gasoil. Un compartiment estanc per l'espai de les bombones, que ens hi cabrien fins a 2 bombones del sistema domèstic, i també l'accés al maleter. A la part inferior del llit tenim tot aquest espai per emmagatzematge. En el cul del vehicle també estèticament s'ha treballat molt amb aquest nou paracops de 3 peces i fars full LED. I també tenim unitats amb el portabicis de Thule integrat a la paret. I a la paret dreta tenim la porta d'accés a l'autocaravana, les reixes de ventilació del frigorífic, connexió elèctrica amb cable i el casset del lavabo. Voleu conèixer l'interior d'aquesta Sunlight T58? Acompanyeu-me. Per començar, ens mirem la porta. Una porta de 60 centímetres d'ample, algo especialment ampli en aquest segment d'autocaravanes. Una porta també amb vidre i enfosquidor manetes i espai també per posar-hi alguna ampolla d'aigua. Com veieu, l'alçada fins al terra és força alta. Per aquest motiu, munten aquest sistema de graó elèctric plegable que queda també escamotejat en els baixos del vehicle. L'accés és molt còmode amb la maneta d'entrada i també ens podem ajudar dalt de la porta. Tenim un accés boníssim gràcies també a aquesta amplitud. Porta amb mosquitera. També il·luminació a l'espai d'entrada i aquí ens trobem el menjador. Un menjador molt ampli també gràcies a aquesta amplada de vehicle i l'alçada lliure, que tot i tenir el llit elèctric, com veieu, ens queda una alçada molt practicable. La banqueta, a l'espai de conducció, és una banqueta també àmplia i crescuda a la part frontal, de manera que quan ens seiem en conducció estem molt i molt còmodes. La taula és una taula desplegable, també amb pota, i perquè pugui accedir a aquesta quarta plaça, això s'estira i tenim amagat pel vehicle, just a sota el llit, una peça, que és aquesta peça, que justament acaba d'omplir sobre la taula d'aquesta manera que aquest pam realment ens dona una crescuda molt important i ja notem que això és una autocaravana. Tot i que ser petita, és molt àmplia. La Sunlight T58 la ofereixen amb 2 versions, amb o sense llit a cabina. Podria ser un vehicle només per 2 dormir, el llit de matrimoni de darrere, o un vehicle per família o 2 parelles gràcies a aquest llit. Aquest llit també ve acompanyat del seu altell, il·luminació directa a la taula per tenir lectura
o per il·luminar l'espai de treball o de menjar. És un llit molt ampli, un llit de 1,95 m per 1,40 m. O sigui, realment una parella està comodíssimament. Espai de cuina i tenim 2 fogons, una pica rodona amb aixeta alta, que això és molt agradable per poder fregar d'una manera còmoda, uns penjadors, un sistema d'il·luminació i també una protecció, perquè clar, aquí fem vida, aquí cuinem, aquí embrutem. Llavors, tots aquests espais són molt nets, per poder-hi després passar una veieta i no embrutar marcs o embrutar directament les parets blanques. A la part inferior, frigorífic trivalent, amb el seu congelador independent, un calaix per poder-hi guardar els coberts i un armari molt ampli realment. 2 baldes i paperera també integrada. Aquest vehicle hi tenim molt espai de magatzematge. Pensat que serem una família o 2 parelles que portarem roba, portarem equips esportius i que podrem gaudir d'espai en l'interior del vehicle sense tenir bultos que estiguin pel mig. Començant per aquest espai, per exemple, per guardar sabates o qualsevol eina. Aquí tenim un espai fantàstic. I per la roba tenim aquest armari amb 3 baldes. També és molt còmode que als peus del llit hi tenim un sobre on podem deixar les coses de diari, algun necesser, el bolso. I aquest espai d'aquí sota és increïble per poder guardar samarretes, pantalons, una mica la roba del dia a dia, inclús la roba de llit. Podem posar-hi aquí coixins i podem posar un edredon i tenir-ho tot l'any sense que ens molesti. A part d'això, i els altells, lògicament, una cuina i un també a sobre del menjador i tots aquests espais frontals que gaudeix el llit superior per poder guardar-hi el mòbil o alguna petita cosa, o durant els moments de conducció poder-hi deixar unes ulleres o aquelles coses que vols tenir més a mà. A part, tenim aquest armari de roba, armari sencer, de peus a cap, amb la seva pròpia il·luminació, amb penjador i també 2 baldes. Tot això es combina amb l'espai de emmagatzematge que tenim sota el llit, que tant podem accedir des de l'exterior del vehicle com des de l'interior. Gràcies a aquest somier amb hidràulics podem accedir a tot aquest gran espai. Aquí, per exemple, també tenim gairebé un pam d'alçada. Aquest registre que veieu és del dipòsit d'aigua, però fins aquí ho podeu utilitzar tot, més l'espai que tenim de càrrega amb maleter amb la seva pròpia porta. El lavabo de la T58 està a la part de darrere i en el raconer, de manera que tens un lavabo força ampli. Té la seva pròpia pica, que a més es pot desplegar per generar aquest espai en aquí, o mentre utilitzem el lavabo també podreu seure i tenir un espai molt còmode. Com veieu, rentamans. Una de les millors coses del lavabo és la cabina de dutxa. La solució de Sunlight és espectacular. Tenim una columna, igual que la de casa, amb un color antracita, que és preciós, també amb acabats plàstics perquè siguin de fàcil rentat. I després tanquem amb mampares. Res de cortines. Aquí tenim una mampara que tanca l'espai del lavabo i simplement, per no ens caigui aigua per la porta i acabi en el terra del menjador, tenim aquesta altra mampara. En el terra del lavabo hi trobem una tarima de fusta que és molt confortable, evita que rellisquem i, a més, té 2 desaigües, de manera que estigui com estigui aparcada l'autocaravana, sempre drenarà. I a la part superior del lavabo hi trobem una claraboia de 28 x 28 amb mosquitera i un penjador, que ens permetrà deixar alguna tovallola humida o el que necessiteu. Avui és un dels dies més tòrrids de l'any i cada cop és més habitual tenir onades de calor
com és el dia d'avui. Realment estem a l'interior, estem també en el sol, però ens trobem força confortables a l'interior del vehicle. Això és gràcies als sistemes que fa Sunlight i a l'I+D, qui dedica a aïllament del vehicle. De fet, les parets de l'autocaravana són unes parets que estan fets amb una xapa d'alumini a la part exterior i un aïllant de 3,5 centímetres que realment es nota molt el confort quan ens pica el sol directe, com és ara mateix. Això, a més de tota la ventilació que té aquest vehicle, és espectacular. Tenim una claraboia frontal panoràmica, finestres en el menjador, també una claraboia a sobre el llit elèctric, que ara mateix no el veiem, però al moment de dormir es nota molt, finestra també de cuina, claraboia en el dormitori, finestra lateral al dormitori de grans dimensions i també aquesta claraboia de 40x40 que en un futur la podem transformar amb un aire condicionat o un sistema de ventilació forçada com un ventilador o fins i tot un refrigerador. La veritat és que les solucions de Sunlight són molt bones pensant en el futur que ens vindrà. Bueno, fins aquí el review d'aquest vehicle. Si voleu més informació, ja sabeu que podeu accedir a la nostra pàgina web on trobareu tota la informació d'aquest vehicle, tant per lloguer com per compra.